La Tavella del Viver de Belllloc està treballant en un nou projecte. Es tracta d'un parc d'activitats agroecològiques que ha obert les seves portes en una jornada repleta d'activitats pensades per tota la família. El Parc d'Activitats Agroecològiques és un projecte dels més nous i és un projecte que engloba diferents serveis molt enfocats al públic en el sentit de visites guiades, jornades d'empresa, fem sessió d'espais, fem activitats de responsabilitat social corporativa amb entitats doncs, que volen col·laborar amb nosaltres. El Parc Agroecològic és un dels projectes en què treballen per la integració sociolaboral de persones amb discapacitat intel·lectual, una tasca que aquest estiu ha estat reconeguda amb el Premi Solidari de l'11 per la Iniciativa Empresarial Inclusiva. Nosaltres som un centre especial de treball, entre altres coses, no? Llavors, un percentatge molt alt de la nostra plantilla són persones amb certificat de discapacitat. Nosaltres ens agrada dir amb moltes i diferents capacitats i aquest premi doncs, és un reconeixement doncs, a aquesta inclusió, no? Aquesta inclusió laboral, a la vegada que també social. Els cardedeuencs han pogut visitar la finca en una nova jornada de portes obertes, on des de fa 9 anys a Tavella treballa per la producció i distribució de productes d'agricultura ecològica.